Quines associacions paregudes existeixen en la Marina? Sí, efectivament, n'hi ha casos a la Marina. Jo penso que al final la Marina Alta i la Marina Baixa són molt paregudes, vale? Pràcticament podríem dir-nos la Marina i acabaríem abans perquè tenim moltes similituds en moltes coses i en pais, desgraciadament també. Ja veu, per exemple, tenim l'exemple de la Nucia, que és el poble més proper, però tenim Polop també, que ara està també vinga a construir. El més polèmic ara mateix, el que més ressò està tenint, és el de la Serreta de la Nucia, perquè va créixer una altra volta el municipi, el poble de la Nucia creixerà en 10.000 persones més de cop, i ja sabeu, com parlàvem abans, que aquestes cases són cases per a rics, per a gent molt adinerada, no per a la gent del poble. Val? Per tant, i a més van a fer un macro poliesportiu en moltes coses que realment no són necessàries i que comportaran més destrucció, menys aigua, de tot el que hem parlat abans. I, òbviament, al voltant de totes aquestes barbaritats sempre es mou la gent, sempre es movem part del poble, si no tot, i en la Nucia la gent ha començat a moure's. Desgraciadament el PAI va molt a pressa, però la gent ha començat a moure, s'ha muntat un col·lectiu al voltant del PAI de la Serreta que està fent molta força per a que allò es paralitze. Després tenim Callosa Sostenible a Callosa, que nosaltres vam estar i també ens van sorgir especialment quan van voler fer el PAI a Callosa, el PAI Anibits Marchiquivir, i en general en Altea també hi ha col·lectius culturals i en la vila col·lectius que finalment no només són col·lectius que lluiten per la natura, sinó que lluiten per tot, no? Com parlàvem abans, al final els col·lectius socials que ens formem no només tenim paisatgísticament, naturalment, biodiversitat, no, també tenim cultura, llengua, etc., com parlàvem abans. Com podem participar en la protecció de les nostres muntanyes? Penseu que hauríem de demanar permís a tota la gent del poble per fer aquests projectes? Bé, em sembla molt interessant les dues preguntes. Principalment cal conèixer què és el que tenim al nostre voltant, posar-li nom i què fa, quina funció tot, com deia Raquel, tot el natural, tots els animals, totes les plantes, tots tenim una funció, totes i tots. O sigui que és molt important que ens associem, que ens juntem en persones amb la mateixa sensibilitat i que fem coses que, a més de ser reivindicatives o protectores, ens ho passem bé, establim lligams, compartim històries, compartim coneixements, vull dir, aquesta capacitat que té l'ésser humà la paraula igual vos sona estranya, però es diu sinergia, que vol dir que quan uno i uno no són dos, poden ser 5.000, perquè quan les forces s'uneixen es multipliquen. Així que el primer que podem fer és unir-nos i participar activament de la vida pública i política dels nostres municipis. Jo anava a dir això ara, perdona Raquel, que no hem d'esperar a que vinga una urbanització per a fer-ho, sinó que podem fer-ho ja i poder anar a fer excursions i anar a la serra i començar des de ja. Ara és el moment. Vegem importantíssim que a unes decisions, a unes accions tan importants per a tota la població, que s'incloga a tota la població en decidir si es fa o no una cosa així, de quina manera. Per tant, efectivament, sí, que decidisca tot el poble i que participe també. I sobretot per a decidir el poble el que cal fer és informar-se en què ens beneficia, quins són els avantatges i quins són els inconvenients, no? Perquè moltes voltes cada un parlarà del que li interessa i s'ha d'escoltar totes les parts, no només escoltar una part. Mai més tornarem a veure la vall de Pop que coneguem ara si ens acaben construint aquests 500 xalets a dalt de la muntanya llarga. No? I aleshores és molt important aquesta capacitat de decisió i d'intervindre en aquest tipus de decisions tan grans, no? Que ens afecten a totes. Per finalitzar, quina visió teniu del futur de la vall i del futur de la Marina? A mi el que sí que m'agradaria és que la gent prenga consciència més ràpidament, quan més ràpidament millor, i que els moviments populars, diguem, que la població comence
a detectar que este tipus de creixement és una amenaça per a totes i tots. A base d'estos moviments, pues, que comencem que encetem una conversa a nivell social de com volem que siga la nostra comarca, no? I això, pues, si va bé, pues, es traduirà en un model comarcal, pues, més sostenible i més social també. Bé, Raquel, Daniel i Àlex, gràcies per vindre a Converses Fora de Classe. Fins ací l'entrevista i esperem que hagueu estat a gust. Oi, moltíssimes gràcies. No només super a gust, sinó que m'he quedat al·lucinada amb el nivell de les vostres preguntes i en la capacitat que teniu per a relacionar la teoria i la vida real i en l'activisme. Moltíssimes gràcies per haver-nos convidat. Ha estat un plaer. Igualment, moltes gràcies. Moltes gràcies. Uau, que interessant ha estat aquesta entrevista. A que sí, Ainhoa? I tant que sí. És molt important aprendre coses tan importants per a la gent que vivim ací. A més, el taller que ha fet Salvem la Vall de dins de les aules ha sigut genial. Millor cooperar que competir. Això mateix! Moltes gràcies a Salvem la Vall i al col·lectiu Callissa Sostenible per vindre a la nostra escola. Bé, nosaltres ens acomiadem, esperem que vos hagi agradat. Recordeu que estem en Instagram, Facebook i YouTube. Recordeu @Radio Mirambó. Repetim, @Radio Mirambó. Tampoc oblideu el nostre correu per a enviar-nos els vostres comentaris. radiomirambó@gmail.com. Repetim, radiomirambó@gmail.com. Compartiu a les xarxes i amb els vostres familiars, ja siguen persones o animals. Siga amb qui siga, compartiu la Ràdio Mirambó més que una ràdio. Que passeu un feliç dia!